Anem a veure a continuació com podem guardar informació de forma permanent. I hi haurem dues maneres, una més senzilla i una més complexa. I de moment guardarem, però en local, no veurem com guardar en un servidor encara. Vinga, el primer que farem serà anar al nostre menú inicial i aquí afegirem una opció perquè l'usuari pugui establir-se un nom. Vale? Doncs vinga, ens n'anem aquí al nostre canvas i anem a afegir per aquí un element perquè l'usuari pugui escriure informació. Aquí tenim un input field, que li direm nom usuari. El col·loco aquí i afegim també un botó perquè quan l'usuari el cliqui save es guardi el nom. Save. Bueno. Set nom. Perfecte. Ara, vinga, anem a programar-ho. Per programar-ho necessitem per aquí una funció en el nostre menú inicial manager. Doncs vinga, public void, click, save nom usuari. Vale. Què ha de fer aquest nom d'usuari? Doncs ha d'agafar el valor escrit dintre de l'input. Vale. Com accedim al valor de l'input? Doncs a la forma més senzilla és per aquí venim, fem un serialize field private, però aquest input també és un text més pro d'aquest, vale? I que és el tipus input file. Input nom usuari. Llavors, recorda que per utilitzar el TextMesh Pro necessitem utilitzar aquí el Using TextMesh Pro i venim per aquí, click save nom usuari, anem a extreure el nom d'usuari. String nom és igual .text. Vale? Nom ara té el nostre nom d'usuari. I com el podem guardar? Aquest nom usuari el podem guardar utilitzant el player prefs. Player prefs podem guardar qualsevol parell de valor, nom i valor. Vale? Si us fixeu aquí té una funció que és set float, int i string. És l'únic que ens permet guardar, però no ho guarda d'una forma segura. És a dir, això es guarda la informació tal qual i l'usuari després podria obrir l'arxiu amb la informació i mirar-ho. Per tant, això ens serveix per guardar informació com això, el text del nom de l'usuari o configuració de tecles, configuració de l'usuari si vol el volum que vol que tingui, la resolució, etc. I dic, jo vull guardar el nom usuari, farem així. Quin valor? Doncs el nom aquest. Ara, on anem a mostrar aquest nom d'usuari? Doncs anem a veure que ens els mostri aquí dintre del level 2 i el level 1. En cada un dels levels. Anem al level. I ens anem al canvas. No modificarem aquest d'aquí, com que vam crear-lo amb un prefab, venim i modifiquem aquest canvas d'aquí. Perfecte, ara en aquest canvas d'aquí, en el menú superior, afegirem un nou text que serà el nom de l'usuari. Text nom usuari. Vale. Vale, i quan omplirem aquest nom d'usuari? Doncs, com que tenim aquí el nostre controlador de canvas, podem anar al nostre
controlador de Canvas, Canvas Manager, i en l'Start, per exemple, accedim a aquest d'aquí. Aquest botó no, aquest text nom d'usuari. I el modificarem. Bueno, per poder accedir al text, el més fàcil, recordeu, sempre és aquí, poso private, això és text més pro, i això és nom usuari, de forma que en l'Start farem que el nom usuari.text sigui igual, i ara tornem a accedir a través del player prefs. Player prefs, però en aquest cas no serà per guardar, sinó per obtenir getString i nom usuari. Fixeu-vos que el nom que jo li poso aquí és el mateix que li tinc que haver posat quan l'he guardat. Això, claríssim. Exactament el mateix. Vinga, anem a executar-ho. Anem a posar-li per aquí un nom. PPL, set nom, nova partida. Ai, que aquí no l'hem vinculat. A veure, tornem un altre cop en els prefabs, al Canvas. Anem al nostre Canvas, aquí ens falta per vincular. Ara sí. Vinga, tornem de nou. I donem a play. Importantíssim també, vincular al final el botó de set nom. Menú, set, save nom d'usuari i també l'input, hem de vincular aquí, perfecte. Vinga, ara sí, donem-li al play. Fem el set nom, creem una nova partida i aquí ens tenim el nom. Finalitza. Podem fer que aquí el carregant surti aquí el nom de l'usuari. Doncs ens anem aquí al Start i punt nom usuari punt text és igual. Doncs com tenim aquí player prefs, player prefs, getString i nom d'usuari. Si no hi ha res, això serà buit. Doncs si voleu, podríem fer així. String nom if nom és buit, llavors pref.save per donar un valor per defecte, player, i ja està. Això és set string. Per tant, el primer cop. Però d'aquesta forma només utilitzarem només aquest sistema per guardar informació sobre el joc. I sí que se'ns manté el valor entre diferents execucions. Ara anem a veure de quina forma seria més recomanable per guardar informació sobre el propi joc. És a dir, per exemple, en aquest cas el que guardarem serà el número de punts que porta el joc, que té,
i també podem guardar, doncs, si per exemple l'usuari dona save aquí, doncs guarda en quina escena està i pues, el nombre de punts que porta i el nombre de punts totals que té. Per guardar-ho el que farem serà serialitzar la informació. Crearem una classe amb la informació que volem guardar i la serialitzarem. Vale. Vinga, doncs anem a crear aquesta classe. Anem aquí a scripts. Anem a crear aquí una carpeta per tenir una mica organitzat. Pues, no sé, save, per exemple. I aquí dintre anem a crear un script data to save. Vale. Vale, obrim l'arxiu. Canviarem algunes coses, per exemple, traurem tot això d'aquí. No anirà vinculat a cap objecte del GameObject i no utilitzarem, bueno, collections, potser sí. Perfecte. I ara el que direm és que aquesta classe és serialitzable. Vale? Això ho fem d'aquesta forma, fiquem un system.serializable i ja està. Vale? Aquest atribut diu que aquesta classe ha de poder ser serialitzable, que significa bàsicament que pugui estar guardada en un arxiu. Bàsicament aquesta classe no tindrà mètodes, perquè com que l'únic que volem és transformar-lo que sigui per guardar informació, només tindrà atributs i un constructor, o pot tenir diversos constructors. Vale? I aquí doncs, guardarem la informació que volem guardar. Per exemple, que vulguem guardar, és a dir, que necessitem guardar nosaltres per carregar les partides. Doncs, per exemple, podem fer int de punts totals que té, public int punts actuals, per si guarda la partida en mitja partida. Què més? Public string al nivell actual. Vale. I inclús podríem guardar, doncs, per exemple, la posició. Vale? Si guardar la bola en una certa posició i després carregar-la. Sí que aquí no podem utilitzar són estructures de dades pròpies de Unity. Vale? Per tant, aquí no podem utilitzar el vector 3. Si volem guardar la posició, haurem de guardar pues, en un array de 3 valors. O 3 variables, x, y i z. Position de 3. Perfecte. Què més tindrà aquesta classe? Pues bàsicament tindrà un constructor, perquè és el que ens permetrà omplir tot això, no amb els valors aquests per defecte, sinó amb els valors que nosaltres li passem. Aquí podem crear diversos constructors. Fixeu-vos que nosaltres tenim el player stats, en el qual té molta de la nostra informació, com per exemple punts totals i punts actuals, i inclús en player stats també podríem emmagatzemar el nivell, el nivell actual en el qual està el jugador. Anem a posar-ho per aquí. Privating nivell actual. Després ja ho modificarem, però és string. I tot el que nosaltres, si venim per aquí, podrem rebre com a paràmetre, per exemple, el player stats, i què més necessitarem rebre? Per exemple, la posició. I això ens ho guardem. Punts totals, player stats punt
get punts actuals, no? Això és get punts totals, exacte. Punts actuals igual a player stats.get punts actuals. Què més? A nivell actual és igual a player stats.get nivell actual. Bueno, això de nivell actual, anem a afegir-li un momentet aquí les funcions. Public string get nivell actual return this punt nivell actual i anem a fer també el set. Void set nivell actual i aquí fem un dispunt nivell actual igual a nivell actual. Vale. Quan establirà el nivell actual? Pues això ho farem aquí dins del Game Manager, o sigui, quan faci l'start. Pues aquí farem player stats punt set nivell. Espera, a veure si set nivell actual, sí. Perdoneu. Instance.set nivell actual i aquí el nom del nivell actual. Vale, que el nom del nivell actual, recordeu que havíem vist com veure'l, ho havíem vist aquí en el Canvas Manager, és així. I hem d'importar el Unity Engine Asset Manager. Doncs vinga, asset nivell actual. Management. Vale. Vale, doncs bueno, aquí tenim set nivell actual. Vale. L'important és que tinguem aquí una classe que sigui la serialitzable amb tota la informació que jo vulgui poder guardar. Vale. I pues, inicialitzar-lo. This.position igual a position. Perfecte. Ara, què més necessitarem? Necessitarem ara una classe que sigui l'encarregada de transformar això a un arxiu i d'agafar de l'arxiu i transformar-ho a això, vale? A una classe serialitzable. Llavors anem a crear-nos aquest petit codi que li podem dir save manager, serà l'encarregat de controlar tot el que seria el tema del save i el load, etc. Aquí no va vinculat a cap game object, per tant tot això no té sentit. El que sí que necessitarem és aquí using system.io, perquè això és el que ens permetrà accedir als arxius per llegir-los i per escriure, i using system runtime serialization formatters binary, perquè això és el que ens permetrà serialitzar les classes per guardar-les a l'arxiu. Vale? Aquí bàsicament tindrem funcions per guardar i per carregar. Vale? Així que anem a crear un mètode per guardar la informació. Public static. Sí, perquè anem a crear-la estàtica, aquesta classe. Anem a crear tots aquests mètodes com a estàtics, de forma que no fa falta ni instanciar-los ni res, sinó que podem crear-los directament. Perquè al final jo l'únic que vull és tenir un mètode per poder cridar les seves funcions, poder crear aquestes funcions d'aquí. No tindrà atributs ni res, això. Save data player,
Vale? Què rebrà el mètode saveDataPlayer? Doncs rebrà data to save. Vale, això és el que voldrem guardar. I com ho fem per guardar-ho? Doncs molt fàcil. Primer de tot hem d'indicar on ho volem guardar. Vale? Així que el path serà a application i aquí tenim clar, a l'hora d'indicar on volem guardar-ho no tindria sentit indicar vull guardar-ho a C o vull guardar-ho, perquè indicar la ruta absoluta no té sentit, perquè bàsicament jo el que vull és que el meu programa pugui guardar-ho independentment del sistema operatiu en el que estigui. I per indicar una ruta relativa des a la meva aplicació, Unity el que utilitza és application persistent data path. Aquí ja tinc jo un path on puc guardar informació persistent. I a continuació vindria el nom de l'arxiu, player.save, per exemple, l'extensió que vosaltres vulgueu. Aquí li he dit player, però clar, si jo volgués guardar diverses partides, doncs aquí li hauria de dir de diferents formes. Partida 1, 2, 3, 4, etc. Ja tenim la ruta en la qual volem guardar i ara el que necessitarem és obrir un stream d'informació amb l'arxiu en el qual jo vull guardar això. És molt semblant al que tenim en Java. Obrim un file stream és un nou file stream i que té simplement el path on vull guardar i després aquí li indiquem file mode, és a dir, com vulguem accedir a aquest file stream. A diferència de Java, aquí no creo un stream diferències de lectura o d'escriptura, sinó jo creo sempre un file stream i després li indico si vull utilitzar-lo per crear l'arxiu, per llegir-lo, per borrar, etc. En aquest cas jo vull crear-lo i ara ja l'únic que ens queda és serialitzar i guardar la informació. Per fer això crearem com hem importat aquí, això que hem importat aquí dalt és per poder serialitzar la informació. Això és en binary formatter és igual a new binary formatter, transformar binari, i ara jo li dic mira, serialitza'm. Què vull serialitzar? Aquí li indico dues coses. Què vull serialitzar i on vull que m'ho guardi. Primer vull que m'ho guardis en aquest file stream que jo tinc creat aquí. I què és el que vull que m'ho guardis aquí dins? Doncs el data to save. Això és on ho vull guardar, que és l'stream que està vinculat amb el meu arxiu a través d'aquesta aplicació d'aquí. I què és el que vull guardar, que és el data to save que hem creat abans, aquesta estructura serialitzable. Molt important, filestream.close. Ja aconsegueixo guardar la meva informació, així de senzill. Ara, per llegir la informació, anem a fer aquí public static void load data player. Aquí he dit void, però aquí el que obtindrem és un data to save. Igual que aquí hem obtingut el data to save per guardar-lo, ara aquí llegirem i retornarem al data to save. Què necessito? Doncs bàsicament el mateix que teníem abans. Per una banda necessito aquest path. Aquí podem mirar si existeix aquest path o no. En el cas que existeixi, doncs el mateix que havíem fet abans, aquí amb el file stream, l'única diferència que en aquest cas no és per crear sinó és per obrir,
Vale? També em creo el binary formatter, igual, perquè necessitaré extreure la informació. Vale? Però en aquest cas no faré un serialize, sinó faré un deserialize. Vale? I com ho fem? Pues, bueno, nosaltres aquí data to save, exacte. Fem data to save, serà igual a binary formatter punt deserialize, i aquí la ruta, perdó, el firestream, vale? Que ja té vinculada la ruta i tot plegat. L'únic és que aquí quan fem el deserialize l'ordinador no té ni idea de que ho ha de transformar data to save, vale? Perquè està guardat en una string i allà en un arxiu, vale? I per tant no és de ninguna classe en concret. Per forçar nosaltres aquí davant li direm que això serà el tipus data to save, vale? Perfecte. I ara ja pues, fem el return i si no existeix el path pues anem a retornar un null o bueno, que volguéssim podem retornar un missatge, etc. Vale, doncs ja tenim el nostre objectes que serialitzarem i el nostre Save Manager. Ara anem a cridar-los per veure pues, el funcionament. Per guardar el save, doncs el save ja tenim creat el botó. Vale, això era... Ens anem a les nostres escenes, qualsevol escena d'aquestes, i aquí tenia el botó save. Vale, recordeu de no modificar aquest canvas d'aquí, com que l'hem creat un prefab, hem de modificar aquest d'aquí. Vale, aquí tenim el botó save, i anem a definir doncs, la funcionalitat de l'event. Vale, aquí el canvas manager, public void click save. Vale, què vull que faci jo en save? Pues bàsicament cridarem a save manager punt save data player. Vale, i aquí dintre què rep? Doncs aquí dins rebrem un data to save. Vale, és el que hem definit nosaltres, que és això d'aquí. Així que primer de tot anem a definir un data to save, data igual a new data to save, i anem a recordar que rebia això. Això rebia el player stats, pues player stats punt aquí player stats punt instance, i després com a segon paràmetre rebia la posició en la que estava. Vale, la position aquí li hem passat com un float, i clar, aquí realment jo no puc accedir a la position, no sé com accedir a la position, estic en el canvas manager, i és que no té sentit que el canvas manager faci això. Qui s'hauria d'encarregar de fer això? El game manager. Vale? Per tant, això ho traurem d'aquí i li direm, escolta, game manager punt instance punts save, save o click save si voleu, o save player. Vale, anem a definir aquesta funció save player en el game manager. Fixeu-vos com el fet d'haver-vos tingut estructurat el game manager d'aquesta forma m'obliga, fa que tingui més sentit, pues, que evita, diguem-ne, que el canvas s'encarregui de coses que no li toquen. Vale? Void save player. Vale. Ara, aquest podem pensar que estem amb les mateixes, però no estem amb les mateixes, perquè aquí realment nosaltres
tenim el Canvas Manager i des d'aquí podem afegir-li un serialized file private al Player Manager, que no ens hem d'oblidar de vincular-lo, vale? I té sentit que el Game Manager tingui accés al Canvas Manager i al Player Manager, vale? I un cop jo tinc el Player Manager, ahir ja puc tenir el seu transform, position, x, la i i la y. I de què em serveix això? Doncs això em serveix per crear un nou array, que és un float position i que està composat per la x, y i la z, tot i que la z pues, com que és de 2 dimensions serà 0, però sí, ja ho tenim fet, vale? I aquesta és la meva posició que jo tinc aquí, que jo vull guardar. Ja està, ja tinc el que vull guardar. Aquí dintre li poso la data. Anem a vincular-li al Game Manager el que seria el Player Manager, vale? Així que ens venim aquí. Perfecte. Anem al nostre Game Manager. Aquí sí que hem d'anar sense Game Manager, que m'està donant un error. Save Player, no li hem dit així? Que li hem posat private. Molt malament. Ara sí que té accés, vale. Per aquí. Vinga, ja al Game Manager li anem a vincular al Player Manager. Vale. I ara ja tenim el save, anem a fer el load i anem a fer-lo, doncs, aquí a la pàgina inicial, bueno, el menú inicial, on està Sense, menú inicial, nova partida, selecciona nivell i anem a afegir un altre botó. No. UI button load player. Aquí fiquem load player. Anem a moure'l una miqueta. I anem a definir l'evento. Vinga, menú inicial manager, vagin per aquí, public, void, click, load player. Molt bé, què ha de fer el load player? Doncs load player bàsicament ha d'anar al save manager, load data player, vale. I això que em retornarà? Doncs recordeu-vos que això ens retornava un data, exacte, un data to save. Doncs vinga, data to save,
no se encuentra aquí algo que no. Ara. Estava mal escrit. Vale, que tinc aquesta informació. Aquí tinc tota la informació. Aquesta informació que he d'omplir. He d'omplir per una banda el player stats. Player stats punt instance punt set nivell actual igual a data punt nivell actual vale, fem un player stats punt instance punt set punts actuals data punts actuals player stats instance set punts totals vale. I per últim anem a carregar l'escena scene manager punt load scene això és del data punt nivell actual vale. I ens faltarà una cosa que serà, bueno, anem a vincular aquest event aquí i ens faltarà pues, veure com podem col·locar-lo a l'element vale? Com podem col·locar-lo en una certa posició. Bueno, el que anem primer a vincular aquí a l'OnClick amb el mètode aquí tenim el botó load amb el clic fem per aquí anem al canvas i menú inicial click load player vale, anem a donar-li al play vinga, cliquem aquí a nova partida agafant informació donem a save i finalitzem a nova partida afegim més finalitzem anem a donar-li el load player epa, tenim un error per aquí vale, és que aquí en el button save ens hem oblidat de vincular-li event i per tant el save no l'ha fet així que anem a veure en el botó save vincular-li clic save vale vinga, anem a tornar a provar i anem a fer una cosa que és que quan cliquem aquí al save perquè aquí estem guardant informació però anem a guardar també els punts totals el mateix que fem el destroy vale, i provem. Anem aquí, creem una nova partida 5, 10, 15, 20 25 vale, donem a save finalitzem donem a load i si finalitzem vale. Anem a canviar la partida selecciona nivell 2 i li donem a save i li donem a finalitza si donem a load hem anat a parar a nivell 2 que perquè això funcioni bé els punts actuals els traurem d'aquí, de la wake i els posarem a 0 en el destroy de forma que si creem una nova partida anem aquí a donar aquí a save finalitzem no, anem a finalitzar, anem a canviar de nivell anem a nivell 2
10, li dono save i finalitzo. Vale, ara si dono el players, ara sí que ens carrega amb tota la informació que teníem. Molt bé.